Señoras y señores, disculpen, prenguin atención. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somni. Passar la frontera el maleter. Avui farem un passeig, si em permeteu, un passeig a cavall, amb el cavall més preciós que us pugueu imaginar. Un passeig amb un gran actor, amb l'actor Ramon Godino, amb qui compartirem Salmaldon Televisió i, per conseqüent, també passeig. Ben trobat, Ramon. Què tal, Montse? Com estàs? Molt bé. Mira, m'hem provat aquests pantalons, no sé si t'agraden. M'encanten. Sí? Ara, per anar a muntar cavall, no sé si n'hi és molt còmode o no, però en tot cas després fem una ullada perquè a la botiga veiem si trobem alguna cosa de material. Perfecte, perfecte. Ara imagina't, Ramon, que tenim dos cavalls. Vinga. Dos cavalls que ens portaran a fer un passeig per la teva trajectòria artística en el món del cinema i de la televisió. Però abans m'agradaria que ens coneguéssim una miqueta més per després poder fer aquest passeig potser una miqueta més amb calma, et sembla? Va, perfecte. Jo et vull preguntar, quina raça de cavalls t'agrada més, Ramon? A mi els cavalls m'agraden tots. Tots, indiferentment de la raça... Indiferent. Home, m'agraden més els que es poden anar, els que es poden muntar i els que pots anar a passejar. Però també m'agraden els parxerons, els que tenen amb carro, tots. De tots. De tots. I en quant als papers, quan t'ofereixen un paper a la teva vida com a actor, ets d'aquells actors que et llegeixes un paper abans o els prefereixes a tots? No, els prefereixo tots. Tots. Els prefereixo tots, perquè amb tots hi trobo coses xules, coses interessants. Sí. I en aquest interès que et causa la teva professió, ets més de cinema o de televisió? De fet, el cinema i la televisió va bastant agafats de les mans. Diríem que la televisió és un pèl més ràpid, tot, i el cine és tot molt més lent. Però jo sóc persona de tot. De tot? De tot. I les alforges del teu cavall, quan comences i inicies un projecte creatiu, què n'hi pot faltar? Doncs depèn, depèn. En principi no compto amb res, compto amb mi mateix, amb les ganes, amb l'empenta, amb l'il·lusió, i no hi poso res a dins. Però sí que és veritat que després, quan m'hi trobo, les vaig omplint cada cosa depenent del que estic fent. I en aquest anar fent, si ara seguíssim passejant, aniries quan fessis un exterior més a platja o a muntanya? Ets més a platja o a muntanya? Soc més de muntanya. De muntanya, o sigui, pels cavalls perfecte. Perfecte, m'encanta. M'encanta, tot i que encara no ho he fet, però una excursió per la platja i galopant per la platja... Jo ara que has dit muntanya t'anava a proposar una per la neu, endinsats en la neu, potser amb un cavall indomable, no ho sé, però potser seria una opció, no? Sí, sí, la veritat és que sí. Ara que ja ens coneixem una miqueta més i que els nostres cavalls també ens coneixen a nosaltres, Ramon, et sembla si ens endinsem en aquesta teva trajectòria de cinema i televisió, fent parada a Les veus de Pamano, una minissèrie de TV3 on vas estar-hi conjuntament amb molts altres grans actors. Què va suposar per tu aquella minissèrie? De fet, va ser... En la minissèrie, de fet, va ser un personatge molt petitonet, eh? Només hi vaig estar-hi un parell de dies. Però va ser-hi. I vaig estar, vaig disfrutar el poquet que hi vaig estar, ho vaig disfrutar-ho molt i realment anar-ho a gravar allà dalt a aquells poblets de prop de Tremp, i molt xulo, la veritat és una experiència molt maca també. Una minissèrie basada en la novel·la de Jaume Cabré. Jo no sé si a tu t'agrada com a actor, de vegades aquestes novel·les que es porten al cinema, què opines tu com a actor? T'agrada o no t'agrada? Saps que a vegades veus la novel·la, llegeixes la novel·la, veus la minissèrie i dius, ai, tu què? Jo, de fet, sóc més de veure les novel·les, de veure-les, més que de llegir-les. De fet, si tinc l'opció de... No, jo és que sóc més de veure-ho, de veure. Si les llegeixo i després me les miro, no m'acaba d'agradar. I al revés el mateix, si les veig i després me les llegeixo... O una cosa o l'altra. I com a actor, abans et llegeixes la novel·la, en aquest cas, de Jaume Cabré? Tampoc. Mai. Vas directament al guió. Vaig directament al guió i vaig directament
a parlar amb el director. Què és el que vol el director? Què pretén el director? Què necessita de mi? Què vol fer? On te vol arribar? I on vull arribar jo ara és amb una sèrie que ens vas encantar, Serrallonga, dirigida per Esteve Rovira, que només amb això ja se'ns il·luminen els ulls. I a més comptant amb tot l'elenc d'artistes que estàveu allà, una sèrie que es va fonamentar sobre la història d'un bandoler de casa nostra, estem parlant de Joan Serra i Ferrer, nominada la millor pel·lícula al Festival de Cinema de Xangai l'any 2010, també els Premis Gaudí, i també de la qual se'n va editar un DVD i un CD amb la banda sonora, una pel·lícula molt acurada en quant a imatge, en quant a actors. Què suposa treballar amb l'Esteve Rovira, amb un director tan acurat com ell? Doncs la veritat és que és molt fàcil treballar amb l'Esteve, perquè t'ho posa tot molt fàcil. Pots parlar, pots dialogar, pots pactar... És molt fàcil, treballar. Jo, hi ha una cosa que et deixes. També va ser... ell nominat com a millor director de sèries a Xangai. Imagina't. Sí, no només la pel·lícula, sinó també ell. Va, un amb doble. Amb doble, sí, sí, amb doble. Mira, aquest projecte de Serrallonga, la veritat és que com que el vam iniciar junts, i el vam iniciar des de baix, des dels fonaments, i ho fèiem... Els caps de setmana ens anàvem a visitar baumes, espais... Vam començar a trobar-nos amb gent que ens explicaven llegendes, que ens portaven a altres pobles, a conèixer altra gent. Clar, la cosa es va anar fent tan grossa que va arribar a un punt que vam dir, escolta'm, no tenim ja marxa enrere, això ha d'anar endavant i l'hem de fer. Des de que el vam iniciar, des de que vam parlar una vegada, la primera vegada, des de que vam parlar la primera vegada fins que es va començar a posar en marxa les càmeres, varen trigar 7 anys. 7 anys. Però aquestes coses són les que després enriqueixen encara molt més el producte. Sisplau, perquè hi ha una estima. Sí, 7 anys una cosa no dura, perquè sí, sinó perquè hi ha allà darrere un carinyo. És una relació. És una relació de principis. A veure, és com un matrimoni, és un anar fent el dia a dia i anar cuidant i anar donant regals i sorpreses i ens vam trobar moltes coses molt positives, molt xules en el camí, i d'altres doncs, que potser no són tant, però que ens han enriquit perquè ens han estat fent forts a l'hora de poder fer aquesta minissèrie. Perquè aquesta producció, la història en si, ja la del bandoler, tenia molta ànima. A l'hora d'agafar els guions, els actors, vau rebre l'ànima del bandoler? Hi havia molta passió per part de tothom. És una... Mira, en aquesta pel·lícula una de les coses que jo sempre he dit és que realment va ser una producció feta per part de tothom. Per part dels actors, de la producció, del director, de la junta de direcció, de... Gràcies molt als equips tècnics, vestuari, maquillatge, els càmeres, il·luminadors, atret... No em voldria deixar ningú, o sigui, tothom és important. Tot l'equip en aquí va ser molt important perquè era tanta la il·lusió que hi posaven que fins i tot hi havia moments que dèiem, ostres, és que ens falta mitja horeta, ens falta una horeta per acabar això, i dèiem, va, vinga, el que faci falta, i tothom estàvem allà treballant. I a tu que t'agraden els cavalls, des del primer moment que et van donar el paper, sabies que muntaries a cavall a Serrallonga? Sí, de fet. Potser el paper venia per poder muntar? De fet, jo aquí sí que una miqueta vaig dir, home, jo vull ser de la banda dels dolents per muntar cavall, també una miqueta, no? Sí, la veritat és que ens ho vam passar molt bé. Amb el grup de bandolers vam estar un mes treballant perquè hi havia gent que no havia pujat mai amb un cavall. Llavors vam estar un mes treballant amb cavalls, caigudes... Jo vaig variar un parell de vegades, però sí que és veritat que a mesura que ens anàvem acostant a la gravació, ja ens van assignar el cavall que ens tocaria. Com es deia el teu? Ai, no me'n recordo. Era una euga, era preciosa. Imagina't quina relació vaig tenir amb ella, que jo anava a buscar-la en el camió, quan la portaven al rodatge, jo l'anava a buscar al camió i no feia falta que l'agafés i me l'emportés al rodatge. Jo deia, la cridava i venia ella amb mi darrere. I no marxava del meu costat en cap moment. Que bo, tu llavors no vas necessitar dobladors en les escenes equestres.
a Serrallonga? No. Anaves. No. Era moment de disfrutar, llavors? Sí, sí, sí. Mira, de fet hi ha una cosa que no s'arrisquen gaire, menys els productors, no? Que els actors, segons quines coses, doncs no volen que les facin, diguéssim, els actors, sinó que la facin els especialistes. Més que res perquè no hi hagi un perill de caure, de que et facis mal, llavors, clar... Això ho enredareix tot. Enredareix tot i seria un problema. I trenques una cama i és un problema pel rodatge. Llavors, què fan? Per tu. Per tu, però què fan, no? amb la continuació de la pel·lícula. Un bandoler amb la cama... Clar, no? Un bandoler amb la cama enguixada no pot ser. I aquí, jo sí que me'n recordo que vaig tenir... No, discussió, no seria una discussió, però sí que vaig tenir un allò... Vas intercanviar opinions, no? Amb l'Esteve, de que jo hi havia una sèrie de coses que jo les volia fer, que les havia de fer jo. Jo no volia un especialista, ho volia fer jo. És una cosa molt absurda, que era pujar una pujadeta així, una miqueta, allò... Una pujada una mica pronunciada... I no m'ho deixaven fer a mi. Volien que ho fes un especialista. I vaig dir, home, però si això ho he fet sempre jo. Si ara és el meu moment. Ara és el meu moment, deixeu-me disfrutar, que aquests són els moments que realment disfrutes, no? I sí, ho vaig aconseguir. Sempre amb precaució, sempre vigilant. Això sempre, sempre gastar-ho, sempre. Sempre, sempre, sempre. I Serrallonga i Vilafranca, què tenen, Ramon, per tu? Home, Vilafranca va ser molt divertit perquè em van convidar fa un parell d'anys, jo crec que per la Festa Major, em van convidar a fer el ball d'en Serrallonga. Hi ha un ball de Serrallonga a Vilafranca? A Vilafranca del Penedès hi ha el... No, no hi ha un ball, no. Hi ha el ball d'en Serrallonga. L'únic ball d'en Serrallonga. L'únic ball d'en Serrallonga. Jo he de dir que a Viladrau, que ells sempre diuen, i és veritat perquè... en Joan Sala és fill de Viladrau, sempre diuen que el tema del bandoler el tenen molt proper, perquè és el fill on te va néixer, és el poble on va néixer el Joan Sala, el bandoler. I ells sempre diuen que doncs, el bandolerisme és Viladrau i que és d'allà, no? I jo fa poc vaig estar allà i vaig dir, no us equivoqueu, Serrallonga és per tot arreu. Dic perquè dic que aquí hi ha una cosa que no teniu, que en canvi tenen els de Vilafranca del Penedès, que és el ball d'en Serrallonga. I com és el ball d'en Serrallonga? Bueno, el ball d'en Serrallonga, a veure, que me'n recordi, és la història de la banda del bandoler i una història d'amor entre la Joana i el Serrallonga. Teatralitzat, però és ballat en ball. És un ball que es deu fer per les festes majors i per moments puntuals. Sí, sí, no? Sí, sí, sí. I a més a més és molt, molt típic aquí a Vilafranca del Penedès i molt reconegut d'aquí a Vilafranca del Penedès. I llavors apareix el Ramon Godino i amb Serrallonga ja va ser doncs, una suma no? També de casualitats, el que deies abans. Aquesta sèrie, però jo et sento parlar amb tu de Serrallonga i t'hi veig als ulls algo especial, una passió. No sé si és això el record que us en queda de tot plegat i de la feina feta al llarg de molt de temps amb companys com el David Selves, la Núria Gago, la Vega Segura i tu mateix. No, la veritat és que vam fer un equip molt maco, ja et dic tothom, tant la part tècnica com la part actoral. La veritat és que la gent va ser molt maca. Ens ho vam disfrutar molt, ens ho vam passar molt bé i realment les imatges ho expliquen. Jo moltes vegades, jo no m'encansaré mai de veure-la perquè el que veig és una producció molt, molt, molt potent. Sempre ens desmereixem una miqueta aquí a l'hora de fer la feina, no li diem mai, com si mai no poguéssim... Com si només aquí ho poguessin fer els americans, no? Dius, no, no, és aquí amb il·lusió, amb ganes i amb el que tenim podem fer coses molt grans. I per mi Serrallonga, la fotografia és espectacular. Fa poc el Dani Aranyó, aquesta última gala dels Gaudí, va guanyar també la direcció d'una fotografia. El Dani es va treballar la fotografia de Serrallonga, va ser espectacular. És que tothom, des de Trezzo, des d'Art, des de maquillatge, vestuari, perruqueria... És que hi va haver-hi molt bona feina i jo penso que el resultat... I la feina s'ha vist, perquè també s'ha vist traduïda al castellà, ha anat a Itàlia, vull dir, és una sèrie que no s'ha quedat aquí, sinó que ha rodat molt, i si ha rodat molt vol dir que el producte estava molt ben acurat, perquè gent de fora et compri el que és la minissèrie, doncs felicitats per la feina feta en aquest cas. Sí, no? Sí, de fet em sembla que està a 80 països del món, imagina't. Em sembla. Sí, sí, ha estat a Rússia,
a països que ni molt menys et pensaries que allà han passat Serrallonga per les televisions aquestes. I a tu com a actor, això com ho encaixes? Home, això és una meravella. Ja no només com a actor, Com a persona. no, i no com a persona, sinó com a país, com a Catalunya, com a país. Jo, és una cosa que a mi em sento molt orgullós, perquè, ostres, es portes a tots els rodatges on has anat, les Guilleries, Barcelona, la història d'un bandoler, d'un personatge. Clar, és que són moltes coses, són moltes coses. La feina feta nostra, evidentment, però jo per mi és un producte català, és un producte d'aquí, és que estàs portant Catalunya al món, o sigui, cada vegada estàs obrint més les portes al món, no? I un altre dels productes que també hi ets tu i que obrirà les portes al món és una pel·lícula que s'estrenarà ben aviat, L'esclau de la sal, basada en la novel·la de Manel Bonany, i on tu doncs, també t'hi veiem, també hi ha l'Esteve Rovira com a director, i també hi ha el Miquel Sitjar i molta gent més, molts actors més doncs, que conformeu aquest esclau de la sal. Jo no sé si tu com a actor t'agraden més els papers costumistes o els papers com el de Serrallonga o el de l'Esclau de la Sal, que et permeten a la vegada fer pedagogia d'un país i d'una història, com en aquest cas l'Esclau de la Sal, que narra la llegenda de Sant Jordi situada a l'època de la Tarraco romana. A mi m'agrada, Montse, m'agrada fer les coses ben fetes. O sigui, m'agraden els productes i els projectes, i repeteixo, i no em vull cansar, però els projectes amb què es fan amb il·lusió, amb ganes, i que estan ben cuidats i que realment es facin les coses ben fetes. Aquest és el meu objectiu, a part d'estar fent una feina que realment m'agrada i que hi disfruto molt, no? Tant de bo, això que em dius tu, de la pel·lícula de l'Esclau de la Sal, tant de bo. Jo crec que trigarà una miqueta perquè tot just estem començant. El que hem fet ha sigut un teaser. També és veritat que havia de ser un book teaser, s'havia de promocionar, el que fèiem era promocionar, o que volíem fer era promocionar el El llibre de llibre l'Esclau de la Sal que del s'acaba de Manel Bonany, publicar fa poc. exacte, que s'ha acabat de publicar fa poc, que ha tingut molt bona rebuda, i que està molt bé, jo el recomano a tothom, perquè a més està molt bé, el llibre, la novel·la està molt bé, el Manel escriu molt bé, i a més és molt visual, i t'enganxa, és una història que t'enganxa, no? És una història d'aquí, és la història de Sant Jordi explicada des d'una altra perspectiva, des d'un altre moment, des d'un altre punt de vista. I la veritat és que tant de bo arribem a fer aquesta pel·lícula, que les ganes i la il·lusió és fer-la, no? Però ara, de moment, hem fet un teaser. Aquest teaser és el que presentarem a les televisions i a productores i allà on sigui perquè realment ens agafin per fer aquesta pel·lícula. De fet, ja només per dir-te que el teaser aquest, que és una cosa que ha de ser una cosa així d'un dia, d'anar a gravar i que tothom pues, bonament pugui, sense cobrar ni un duro, amb il·lusió i amb ganes, t'he de dir que va haver-hi un desplegament que semblava allò, ja, com si comencéssim ja a gravar la Perquè pel·lícula. el vestuari també el va anar a buscar el de l'època. Vam anar a buscar un vestuari que ens el van cedir a Tarragona. Imagina't. Un vestuari que el fan servir per uns festivals que fan a Tarragona, de la Tarraco, espectaculars, perquè ens ho van cedir tot. Després vam anar, un senyor també ens va facilitar un vestuari de romans que el portava el Miquel Sitjar i el Pep Anton Muñoz, que van estar fantàstics, tots dos, grans actors. És que tenim molt bona professió aquí a Tenim Catalunya, eh? molt bona gent i molts actors molt importants a casa nostra, però el que deies tu, de vegades, no sé per què, es reconeix més la gent de fora que els de casa. Marxeu una temporada i torneu i llavors ja veureu. Sí, no? És com si sempre ens tiréssim pedres a la nostra pròpia teulada. No, ostres, jo sempre ho dic, amb tots els àmbits tenim molt bona professió aquí, tenim molts bons periodistes, molts bons actors, molt bons directors, tenim molt bones productores, molt bons projectes, tenim molt bons metges, científics, tenim gent molt bona. Per què no ens ajuden més, no? Ens ajuden les institucions de dalt. Per què no ens ajuden més? I també, per què no ens ho creiem més nosaltres, I que perquè el realment... públic d'aquí també no valora més, no? Perquè de
Portem molts anys, entre elles el cor de la ciutat, on t'hi trobem a tu, amb el paper de Rai, a l'Esteve Rovira, a la direcció, i al Manel Bonany, un dels guionistes, també. Sí, però jo crec que la gent... Jo crec que sí que la gent hi aposta. Jo crec que sí que la gent aposta pel que es fa aquí. Perquè si no, per exemple, el cor de la ciutat... 5 anys, no va durar? 10 anys! 10, imagina't. 10 anys. Clar, 10 anys de sèrie. És la sèrie més llarga de la història de Catalunya. Què vol dir amb això? Vol dir que la gent s'ho mirava. I encara hi ha moments que jo fa 5 anys que no surto en pantalla... I la gent encara em reconeix com el rei del cor de la ciutat. Et paren pel carrer, encara? Em paren pel carrer dient, ets el rei del cor de la ciutat. I amb que sí em quedo fascinat és quan et venen i et diuen, ostres, però tu ets el que surts a Serrallonga, ets el bandoler, ets el negre de ton, el que surts a Serrallonga. Clar, i això et fa molta il·lusió i la gent, hòstia, et pares a parlar amb ells i et demanen i estàs parlant amb ells... I els veus com se'ls il·lumina la cara i això realment veus que... No, la gent ens segueix aquí, però hem de continuar, jo crec que hem de continuar fent pedagogia en aquest aspecte, no? D'anar-los i d'ensenyar les coses, que estem fent una cosa ben feta, que realment hi ha il·lusió i veure que realment hi ha un treball i que costa i la gent se'ls ha d'ensenyar, però moltes vegades la gent no ho saben el que... El que hi ha darrere de tot plegat. I la popularitat de la gran pantalla, com pot ser el cinema o la televisió, és diferent a la popularitat del teatre? Sí, és totalment diferent. Bàsicament perquè amb la televisió i amb el cinema arriba molta més gent. Sense moure's de casa molts cops. Sense moure's de casa, moltes vegades. Però també he de dir que fa molta il·lusió quan et... Primera, quan et criden pel teu nom. Pel teu nom real. No pel nom del personatge. No pel nom del personatge, no? Et diuen, ostres, ets en Ramon, el que sortia a Serrallonga o el que sortia al cor de... Això ja marca un punt de diferència. Ja marca un punt de diferència perquè ja t'han hagut de buscar. Ja busquen com es diu, qui és, què fa, no? Ja han anat a buscar una mica la teva biografia. Hi ha un punt més d'interès que els hi has agradat d'alguna manera. O no, potser no, eh? Em fa molta il·lusió també quan vas pels llocs i et paren. Jo vaig per Barcelona i en el metro amb la gent em ve i em diuen, ostres, et vaig venir a veure l'altre dia al teatre, em va agradar molt. Això és positiu. I positiu no, és que això és que t'alegra, és que són les 9 del matí i dius, mare meva, t'acaben de donar, de salvar tot el dia, o sigui, et treuen els mals de caps, tots els... les enfadades que puguis tenir, qualsevol cosa, és molt xulo. I el que també ens alegra a nosaltres és haver-te pogut veure a la sèrie Mirall Trencat, on hi havia també l'actor Miquel Sitjar, que també està a l'Esclau de la Sal. Jo et vull preguntar, en aquest món s'acaben fent amics o tots són companys de viatge creatiu en un moment determinat? Mira, jo en el Mirall Trencat hi vaig sortir-hi molt poquet i amb el Miquel Sitjar quasi ben tampoc hi vam tenir. No vam coincidir. Moltes vegades no coincidim perquè són rodatges que potser quan tu hi ets els altres no hi són. Amb el Miquel Sitjar no hem coincidit mai enlloc treballant junts, fins aquest dia a l'Esclau de la Sal. Però sí que és veritat que amb el Miquel Sitjar, tot i que no ens coneixíem professionalment, no ens coneixíem personalment, sabíem... Professionalment sabíem qui era ell i ell sabia qui era jo. I un dia ens vam trobar al teatre, que el vaig anar a veure perquè fent una obra de teatre amb la Mercè Montalà, i ens vam saludar i li vaig dir el mateix. Dic, no ens coneixem personalment, però professionalment ja em va dir sí. A mi em passa el mateix. I el que nosaltres tampoc no coneixíem de tu és que tens 2 pel·lícules rodades en italià. Jo no sé què et passa a tu, Itàlia, o com domines també l'idioma. Però jo les he vist i li he dit, ostres, tu, fa goig això. Mira, la primera, que hi parlava molt poquet, vaig estar un mes a Sicília, i a mi, és que em tracten molt bé Sicília a Itàlia, i estic encantat amb els italians, i m'ho passo molt bé. Aquesta està doblada, la primera me la van haver de doblar perquè no parlava, no el dominava encara prou a l'italià. I la segona, que parlava una miqueta més, em va arribar el text, em van arribar els guions amb un mes i mig d'antelació,
I amb una noia a Barcelona que és italiana li vaig demanar, si us plau, que m'ajudés a agafar l'entonació de l'italià, de com parlar, de com arreglar, com pronunciar les paraules. Déu-n'hi-do, eh? De vegades la feina de l'actor no queda només en sortir a la pantalla, sinó que hi ha una preparació molt més densa darrere. Una preparació que també t'han vist, a part de parlar en italià, parlar en castellà a Hospital Central. Jo no sé què tal va anar aquest viatge cap a les Espanyes. De fet, a l'Hospital Central m'havien trucat 4 vegades per fer una intervenció a l'Hospital Central, però 3 estava al cor de la ciutat, no podia anar-me'n a Madrid, i una em trobava a Itàlia fent una pel·lícula i tampoc no podia. Imagina't, veus com tot va relacionar. Fins a la cinquena. Em sembla que va ser el cinquè cop, que va ser quan hi vaig poder anar. En castellà. De fet, jo si em preparo les coses a casa amb temps, me n'en surto. Se'm nota que parlo, que sóc català, se'm nota. Però l'experiència a Madrid, amb els companys, amb l'entorn. Molt bé. L'experiència és molt xula. Jo a Madrid cada vegada que hi vaig m'ho passo molt bé. Tinc grans amics a Madrid, tinc grans amics d'allà, grans amics d'aquí. De fet, quan vaig a Madrid, no puc dir-ho gaire alt, perquè llavors tothom vol que vagi a casa seva. Això és bonic. Sí, però mira, jo a Madrid aprofito passar una mica desapercebut. És un dels llocs que sí que realment em puc permetre la llicència de fer tonteries sense que ningú em conegui. Igual que de desapercebuts han passat els 2 cavalls amb els quals hem passejat nosaltres en aquesta entrevista. Jo et vull preguntar abans d'acabar, Ramon, perquè tu tens molta més trajectòria, però se'ns acaba el que és el temps i els cavalls a mi em diuen que tenen set. Jo et vull preguntar, tu ets home d'anar al trot o al galop? Doncs mira, jo sóc dels que cada cosa al seu temps. Si quan es cal anar al trot anem al trot i quan es cal anar al galop anem al galop. I si no, al pas, que també s'hi va molt bé. Doncs seguirem el pas. Ha estat un goig fer un passeig real per la teva trajectòria cinematogràfica i també televisiva i un passeig surrealista per aquests 2 cavalls alats que ens han acompanyat avui. Un goig. Merci. Moltes gràcies, Montse, a tu, a vosaltres. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somni.